agrair a la família i a la comissió de Lluís Lamarca, per supost, per confiar en mi com a mantenidor d'este acte de la Fallera Major del 2025. I direu, bueno, però este senyor que ve així, pues això dic jo. Bueno, soc Bernat Llopis, amic de la família, i la veritat és que mai havia somiat, encara que penses ja que visc en el món de les falles, i bueno, pues, fer de mantenidor per a una persona que coneix i tant de temps pues, és algo especial. Avui ens reunim per a celebrar la teva presentació, per a honorar a la nostra fallera major, Amparo Rodríguez Sancho. La seva trajectòria fallera és un testimoni de dedicació, de passió i d'amor per la tradició fallera. Però clar, aplegar fins ací no ha sigut fàcil, i ella ho sap bé. Ha sigut un camí complicat i és moment de recordar als nostres familiars, als nostres amics, amigues, als nostres veïns, que fa un mes, poc més o menys, van a passar a prova la seva resistència davant d'aquesta terrible gana que es va assolir. En paraules del cantautor Raimon, de 1983, dia, al meu país la pluja no sap ploure, o plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, i si plou massa és la catàstrofe. Qui portarà la pluja a l'escola? Qui li dirà com s'ha de portar? Al meu país la pluja no sap ploure. Vaig a contar este ratet, este moment que tinc de compartir molt anecdòtic, perquè té que ser algo personal i tinc un problema. Jo no sé, estaran per ahí baix els mantenidors infantils i és que, de veres, companys de l'infantil i la mantenidora m'ho heu posat molt difícil. No me quedé en paraules, estava mirant i dic, jolín, i ara què dic jo? I Amparo se mereix algo més, no? Entonces, Amparo des de molt jove ha estat immersa en el món faller, ha participat en cada esdeveniment festiu que ha tingut oportunitat, i per a que vos façau una idea, coses que te diuen en amagaetes, no? Des de que Amparo encara no havia nascut, ella ja havia sigut fallera, ja havia anat a l'ofrena. Imagineu, anava a la panceta de la mami, ¿no? Entonces, Ana Belén pues ya tiene que buscarse la vida y para eso la Yaya encarna les amigues de la seva falla d'entonces, la falla en Cid, que també allí s'ha investit, on dins està amagada l'actual fallera major Amparo. És aixina com va poder vestir-se a la frena, però és que tenia 3 mesos quan ja va anar a la primera presentació i des d'entonces fallera fins la dèdula. El seu entusiasme ha sigut constants en els seus 27 anys i la seva presència ha il·luminat els seus pares, amiga Ana Belén i sobretot a Manel, el seu germà al qual m'han dit que adores. Per què no dir-ho? A cada persona que coneix. La vinculació de la seva família en les falles és molt profunda, molt significativa. Generació rere generació han estat participant en la comissió que han estat vinculats. Amparo va començar sent fallera d'una altra falla del sector de l'Olivereta, en el CID, fins a 6 anys. Ella va canviar i després va recalar així en aquesta grandíssima comissió que tinc la sort d'acompanyar-vos ja diversos anys d'espectador i vull assegurar. Des d'aquest moment, fallera de Lluís Lamarca Velázquez. En les seves primeres falles, perquè veieu com són les coses, i això segur que algú també ho farà enguany, els seus pares la posaven a dormir en un carro de supermercat i se quedava tan tranquil·la en la carpa i vinga sobre el que vinga. La seva família, la que conec des del segle passat, com aquell que diu, ha sigut un exemple de compromís, de transmissió de valors fallers, de respecte, d'unitat i de celebració de la nostra festa Patrimoni de la Humanitat. Jo no sé si Amparo se'n recordarà quan va ser fallera major infantil, però n'hi havia vegades
se n'anava a veure els partits de bàsquet dels dos Casares. O sigui que més afició impossible. Des dels seus avis i seus iaios, vinculats estretament a aquesta comissió, fins als seus pares, Amparo i la seva família, estan deixant una empremta imborrable en la història de la comissió. Ella és d'aquestes persones que quan la coneixes ja saps que té alguna cosa especial. Para que se faça una idea. Quan era xicoteta, amb 4 o 5 anys, pues va tindre que estar ingressada, hospitalitzada, i li van donar l'alta de matí. I digo, bueno, pues quina aventura, ¿no? Fins ahí normal. L'alta, què va fer Amparo? Pues que per la vesprà tenia que vestir-se per anar a la presentació. I estigué en la presentació. O sigui que les relacions d'amistat que se veuen en cada actuació, en cada activitat que està fent, han forjat en la comissió pues, un reflex de lo que són aquest caràcter amable i aquest caràcter generós. Però tot això té un secret, amics. Us ho pot veritat. El secret eres tu, Amparo. El secret eres tu perquè tens una bellesa interior. Cada vegada que somrius, ho fas en alegria. I això al teu costat, els companys, els amics, les amigues, ho veuen. I és una virtut que tens. Avui eres la persona més important de la marca de l'After. La teva mirada i somriure són com aquest just moment que només se sent una primera vegada en la vida en algunes coses. Has creat llaços indestructibles en els teus companys i companyes, compartint moments d'alegria, de treball, de seguir, de solidaritat, de lo que siga. Te descriuen com una persona sempre disposada a ajudar, a escoltar i a compartir l'entusiasme per les falles. Fa poc dies, i si no dies, ho teclejaves per ahir, que per a tu cada acte faller és especial. Jo no sé si també les xarxes socials, però bueno, per ahí quedarà algo. I Amparo manifestava, però enguany encara més si cap, la crida, la presentació que compartim ara, el dia de les disfresses en la falla, però els que més il·lusió et fan sense dubte són la proclamació i l'ofrena representant a la teva comissió davant de la Mare de Déu en l'honor de qualsevol valenciana. La importància de la teva funció com a fallera major no pot ser subestimada i te van ajudar segur que tots els que estan així i els que estan per baix acompanyant-vos, pues que pugues representar com tu saps fer-lo a aquesta viva essència de les falles, inspirant a noves generacions que ja hem vist que afortunadament tenen prou i que siga un far de llum que guie a aquesta comissió cap a un futur d'esperança i de celebració. Per a més de ser una persona dedicada al món de les falles, ha demostrat ser una persona amb múltiples talents i habilitats. Gaudís el temps que tens en el camp, el temps lliure, quan vas a la muntanya i sobretot aquest temps en família, en la parella, en bons amics, perquè per a tu sabem que és una cosa molt important. Vull acabar dient, i me vaig atrevir, si no m'ho perdoneu, en nom de tots els presents, que volem expressar el nostre més profund agraïment i admiració, Amparo. Que el teu regnat estiga ple de moments inoblidables i que el teu llegat perdure en el cor de tots nosaltres. La teua dedicació i l'amor per les falles són un exemple per a tots. I el teu lideratge com a fallera major ens inspira a continuar treballant junts per fer la falla encara més gran. Estimada Amparo, feia temps que no se veiem en persona i ha passat moltes coses entre mitges, però vull celebrar no sols la teva presentació, sinó també tot el que signifiques per a nosaltres. Eres el reflex del nostre valor, de la nostra estima, de la nostra història i del nostre futur. Parlant en nom de tots els presents, desitgem que enguany siga una experiència inoblidable per a tu i per a tots els que t'acompanyem. Plena d'alegria, aprenentatge i creixement. I estem segurs que baix el teu regnat, la comissió continuarà pujant
i aconseguir noves altures. Visca les falles i visca la nostra fallera Botxor, Amparo Rodríguez.